El Banc d'Aliments de Càritas Andorrana compta amb més de 10 anys d'experiència. Des de fa 7 anys ens vam canviar d'ubicació ja que el projecte va créixer. És un projecte que va néixer en col·laboració amb el Ministeri d'Afers Socials i el Ministeri de Medi Ambient per donar sortida a tots els productes que són excedents alimentaris d'aquest país, però al llarg dels anys no solament estem donant excedents alimentaris, sinó que al Banc d'Aliments intentem garantir a les famílies una dieta sana i equilibrada. Llavors comptem amb 5 àpats diaris totes les famílies que venen al Banc d'Aliments. Tot això ho hem fet també molt possible gràcies a la col·laboració de dietistes d'aquest país i entre tots hem intentat donar resposta a les necessitats d'alimentació de les persones que ho precisen. No solament tots els productes que entren per al Banc d'Aliments són de recol·lectes o aportacions de particulars, sinó per sort també tenim l'aportació de diferents empreses o compres que des de l'entitat realitzem. I una de les empreses que últimament ha donat molta col·laboració al Banc d'Aliments és Fundació Crèdit Andorrà. La xifra total encara no la tenim, però des de l'abril al juny, que el que vindria a ser la primera onada de la pandèmia, el Banc d'Aliments va donar resposta a 1.800 persones. En molt poc temps vam tindre de fer front a una necessitat molt gran al país i vam intentar estar a l'altura. Totes les intervencions que es van fer i es fan actualment són en coordinació amb el Ministeri d'Afers Socials i amb els diferents comuns. Va ser un gran repte per l'entitat i pel país, trobar-nos amb aquesta situació i va fer que tinguéssim de canviar el funcionament del Banc d'Aliments, moltes ajudes que fèiem a l'entitat, però ens hem adaptat, hem intentat que totes les mesures que tenim de seguretat les anem complint i les diferents restriccions de govern. Per exemple, vam intentar que el Banc d'Aliments no ficar en risc els voluntaris que ens ajudaven ni ficar en risc els treballadors o les famílies. I tot això ho vam fer possible i estem orgullosos d'aquest projecte i tenim moltes ganes de poder-lo tirar endavant. La crisi sanitària ha afectat el Principat igual que a tots els països del nostre alrededor. Ningú s'esperava una situació així i ha fet canviar el perfil de persones que potser ens estaven acudint a l'entitat. Avui en dia la situació que s'està vivint i les restriccions que a vegades estem patint fa que no tothom pugui tindre garantitzats els seus ingressos de forma mensual. Per sort, donem moltes gràcies al govern d'Andorra pels ERTOs i per diferents ajudes que està desenvolupant al llarg dels mesos per ajudar totes aquelles famílies. Però igualment nosaltres intentem també ajudar totes les famílies que no s'han pogut beneficiar d'aquests ajuts o bé estan a l'espera o bé en aquest moment precisen de la nostra ajuda, i ja sigui amb alimentació, medicació, amb allotjament. Tenim un gran ventall d'ajudes i una és el Banc d'Aliments. Estem molt agraïts amb Fundació Crèdit Andorrà. Des de fa molts anys col·laboren amb nosaltres, ja sigui a través de productes higiènics o la recollida dels diferents treballadors, i això és un motiu d'agrair. Aquest any encara més, donada la situació, ens han fet costat al nostre projecte, han col·laborat econòmicament en fer possible això i ens van donar molt suport en la primera onada del confinament. Quan vam atendre aquestes 1.800 persones, ells també van fer la seva aportació perquè això fos possible i estem agraïdíssims.